Estem aquí celebrant el Campionat de Catalunya de Freestyle. És el segon any que es celebra aquí a Tarragona i és el segon any que es celebra per part de la federació. La valoració és molt positiva, doncs és un esport molt minoritari i el que s'està intentant doncs, és donar-li visibilitat. I en quant a això doncs, estem molt contents. Participen 4 clubs de Catalunya i alguns patinadors independents i tot està funcionant molt bé. Bueno, per mi participar en aquest campionat és una cosa increïble, ja que s'ha realitzat 2 vegades i aquesta és la primera que jo participo i per mi aquest campionat representa que la Federació Catalana està darrere i està lluitant perquè aquest esport vagi augmentant. I bueno, m'agradaria fer un reclam a que a poc cada any som més, crec que aquest any som més que l'any passat, i per tant m'agradaria fer una crida als clubs perquè participin i que no tinguin por de participar en aquest campionat.